Més crisi, menys drets laborals. Menys drets laborals, més contractes precaris. Aquesta ha estat la tendència en els últims anys, especialment després de la reforma de Mariano Rajoy el 2012, en què estableix una indemnització màxima de dos anys de salari, és a dir, gairebé la meitat del que hi havia abans. L'acomiadament objectiu és molt més fàcil de fer. A l'Ero és molt més fàcil de fer. S'estableix un contracte per empreses de menys de 50 treballadors on el període de prova és d'un any. Perquè la prova d'un any vol dir que et poden fer fora després d'estar treballant 10, 11, 12, 12 mesos, o si vols, 11 mesos i 30 dies. Et poden fer fora eh, sense cap indemnització. La problemàtica més habitual en què el despatx de Cardedeu Legal es troba és la por del treballador a perdre la feina, tot i que això impliqui no fer valdre els seus drets. Casos d'empresaris que han tret una paga a l'any sense cap mena de dret, jugant amb el fet de que, com que els seus treballadors necessiten la feina, si els reclamen, els despedeixen. Clar, tot això ens trobem en què ara estem en una situació autèntica d'autèntic de Sant També hi ha casos en què l'empresa és l'afectada. Ara bé, en general, la situació econòmica i legal actual perjudica més el treballador.